Presento en Jordi. Volia dir que per raons diverses, personals, un bon dia vaig entrar en contacte amb l'equip educatiu o educador del MACBA. I vaig descobrir tot un món, no? L'art contemporani ja entenia que era una mirada disruptiva del món, però clar, no m'havia plantejat que aquesta mirada pogués anar més enllà de l'art, i per tant, des dels serveis educatius el que també fan és donar aquesta visió disruptiva de què vol dir aprendre, de què vol dir formar, de què vol dir tot un procés educatiu. Es treballen molt, crec jo, amb professors de primària i de secundària, i jo a vegades m'hi colo. Ho dic perquè els seus cursos són interessants i bé, vull dir que si a algú li interessa doncs hi pot anar, jo hi vaig perquè em ve de gust anar-hi. Sí, vull dir que no, que simplement doncs, està al cas del que fa el MACBA i a nivell personal doncs... Bueno, és que tu vas a tot, no? No ho dic com a algo dolent, vull dir com que... No? Bé. No et posis ara vermell, ja. Ai, ja l'he liat, ja he començat malament. M'has destirotat. Bé, res, que és molt interessant el que fan. El Jordi té una vinculació amb Maria Casso, si alguns de vosaltres també llegiu Maria Casso, que també ve del món de l'art i de la visual i plàstica, també aprofita això, no? Aquest trencament. Per tant, és una línia, ho dic perquè alguns potser sí que coneixen més Maria Casso que tu, doncs ara jo crec que ja podeu anar fent associacions. Bé, jo volia jugar també una mica amb les paraules i dir que en Jordi Ferreiro és un artista galaico-català, perquè ve de Galícia i viu a Catalunya i fa la seva obra a Catalunya. I sembla que aquesta combinació realment és molt disruptiva, no? I molt productiva. Moltes coses bones passen d'aquest mix. No? Bé, llavors, a banda d'aquesta idea, deixeu-me dir el que tal com ell es defineix. Ell diu que és artista i educador, és artista i que la seva obra... Potser hi ha faltes, eh? No. És que és galaico-català. Bueno, igualment. Diu que la seva obra és una investigació en la que teixeix l'art i... Silenci, home! Que està parlant la Carme. Continua. Va, que és un artista que teixeix l'art i l'educació al voltant del joc i les pedagogies performatives. Per tant, espereu-vos, perquè segurament continuarem fent coses. Construeix espais de coneixement, diu, des de l'eufòria i la sorpresa. Utilitza formats tradicionalment entesos com educatius per transformar-los en projectes híbrids, com visites guiades performatives, que jo crec que ell ens en mostrarà alguna així bastant disruptiva, no? Audioguies interactives, conferències, jocs de rol... Bé. I així més formalment podem dir que actualment és coordinador de l'Oficina d'Educació del Centre Art Fabra i Coats i artista resident en el Departament Educatiu del MACBA. És això? És això. Jo no tinc un currículum tan llarg com els meus companys d'abans, però sí. Però si busqueu a la xarxa Jordi Ferreiro trobareu un munt de coses superinteressants. O sigui que gràcies per ser aquí, Jordi. Gràcies a tu, Carme. Ah, m'aixeco, no? Ho tinc fet, eh? Gràcies, Carme, per ser còmplice també de les malifetes que faig normalment. Se'm sent bé? Sí, he tingut que improvisar un mando de PowerPoint amb el meu iPod. Soc com MacGyver ara mateix, em sento com molt realitzat. Tu em sents bé? La del final, amb ulleres? La de darrere teva? Tu, em sents bé? Veia com... Tot bé. Bé. Ok. Vale, si no em sentiu o... faig alguna castellanada o com... m'aviseu. Jo em dic Jordi Ferreiro, com deia la Carme, treballo a diferents museus, també al Museu del Disseny, aquest nou de tal, a Caixa Fòrum, etc. I aquestes són les meves pàgines web, Twitter, etc. Jo estic molt enganxat a Twitter, o sigui que podem ser amics si vosaltres voleu, i lo que surja. I... cadascú entén el que vol.
I aquest sóc jo en dos moments de la meva vida, quasi present i passat. A mi des de petit m'interessava molt el joc, era molt mal estudiant, molt, terrorífic, i era perquè era una persona molt infantil, crec que... Sí? I això feia que estigués molt obsessionat constantment amb el joc i m'inventés jocs a classe, amb els meus companys, etc, etc. I al final he acabat treballant sobre el joc. Però, ups, connexió perdida. ¿Esto quiere decir que ya no me funciona, esto? Ah, vale, vale. I per coses de la vida he arribat a treballar en l'àmbit de museus i educació, no sé si per bé o per malament. I sobretot treballo al MACBA, que és on tinc més carta blanca, on puc fer malifetes, no? El meu... com li diríem? Com la meva feina al museu és una mica com que jo sóc l'encarregat de les malifetes, però en castellà no suena mejor. Soy el coordinador de les gamberrades gordes. S'entén, no? Per què? Perquè en un àmbit on... l'educació a museus és una cosa molt, era una cosa molt rígida, molt avorrida. Quants de vosaltres us heu avorrit en un museu? No fa mal. Encara que sigueu profes ho podeu dir. Quan hi ha molts continguts als museus que són molt interessants, molt entretinguts i que parlen de nosaltres constantment, però és molt difícil fer la traducció, fer la mediació perquè ens interessin. Imagineu-vos amb... Bueno, imagineu-vos, no, perquè vosaltres ho veieu, però amb un grup d'adolescents super swaggers, todos con su WhatsApp apalabrados y me la suda lo que estás diciendo, no? I tu allà com, este es Duchamp, me la suda, no? És com... I llavors, quan vaig arribar jo al museu, vaig trobar molts d'aquests focs per apagar, no? O apagar o revifar, que diria la meva jefa. Llavors, bueno, podeu veure, això no ho gravis, podeu veure la meva targeta que sóc treballador temporal per sempre. Em sembla que seré autònom fins l'infinit. I surto a la foto fent el tonto, perquè normalment és el que faig en el museu. Llavors, primer de tot, una cosa que vaig canviar del museu és com rebem a la gent. Quan jo faig una visita guiada, comença així. Benvinguts al MACBA. Això no és una visita normal. És una visita paranormal! What the fuck? Oh my god. Lol. O sigui, és una altra manera. Per què? Veig cares de... Ho sé. Ara, fa molt poquet estava a Colòmbia i la reacció a això era com... És una falta de respeto. No se puede. Ok, vale, és una falta de respecte, però què succeeix quan fem això? Quan cridem en un atri gegant que sembla un mix entre un Starbucks, una biblioteca, una llibreria i un laboratori, què passa? Que es produeix una fractura tan gran i una sorpresa i una excitació i això no és el que jo estava esperant, jo estava esperant el que nosaltres diem una visita a Wikipedia o wikipedista, de això és això, això és això, això és això i el que tu pensis me la suda. Llavors, quan l'educador de sobte es posa a cridar i tot el museu es para, aquí és quan realment la visita comença a ser participativa, comença a ser divertida, enxarxadora, això no surt al diccionari, etcètera, etcètera. Llavors, nosaltres fem, des que porto treballant allà, diem que fem un tipus de pedagogia que és pedagogia sacsejadora, que s'entén molt bé d'aquesta manera, no? Sacsejadora, és com... No? Com... perquè realment és el que es necessita als museus, agafar l'espectador i ei, estem aquí,
Tu què opines? Jo opino això, parlem. O sigui, les exposicions no són per veure-les, són per treballar-les. I això és el que intentem, amb aquesta fractura i d'aquesta manera gamberrada gorda. I per això el meu mote al departament és que sóc la Belén Esteban de l'educació. Populista i... Però funciona. Per ara no m'han fotut fora, només m'han intentat fotre fora dues vegades per dues coses, però bueno. En una altra xerrada us les explico perquè no... I si parlem de sacsejar i si parlem de totes aquestes tècniques i dinàmiques, jo em fixo molt en gamification, en la ludificació constantment. De fet, tot el que faig ve d'aquí. Però una paraula que trobo a faltar moltes vegades quan parlem d'això, de ludificació, és la paraula performance o acció. Algú de vosaltres coneixeu la performance? Sí? Sí, vale, vale. Sí, sí. La performance, l'acció, no? Aquesta mena com de disciplina artística que està entre el teatre, la dansa, etc, etc, no? Perquè, clar, quan fem que un alumne interpreti un personatge, interpreti que està en un bar, interpreta que s'ha d'imaginar, ha de crear, no? Estem fent performance. Però, per desgràcia, en el nostre imaginari, la performance sempre és una senyora que es llença sang menstrual d'una prostituta per sobre i es menja una hamburguesa i la vomita i la torna a menjar i agafa un cadàver... Ja acabo. Però és una mica, no? Aquestes imatges, Actinisme Vienés, Marina Abramovic, tot això és com aquest imaginari que tenim de la performance. Una persona sempre amb pilotes... Però tot això fa referència a un moment molt concret de la història de l'art. Però no és així. Per això jo poso sempre aquest exemple que m'agrada molt, encara que són de moments propers, d'un dels meus artistes preferits, l'Alan Kaprow, que era professor, a més, i molt bon professor, però d'art, ara iré en el cas. Feia una acció performance participativa amb els seus alumnes que era construir una casa o una mena d'arquitectura amb blocs de gel. Llavors, tots els alumnes i ell, al pati o als terrenys de l'escola, construïen això. I per ell era una classe normal, però també era una performance, també era una acció. I aquest tipus de performance a mi m'interessa molt, com una acció artística que és un detonant per aprendre. O sigui que aquest imaginari està bé, però saber que existeixen més imaginaris. Anem a veure un vídeo d'una de les gamberrades. A veure si funciona. No? A veure si funciona. Sí? A veure si funciona. Sí, però se sent molt fluixet, veritat? Ho puc anar comentant, si no. Ahí va, tranquils. Se sent fluix, veritat? Bueno, per ara no hi ha. Aquest és el museu, ha canviat una miqueta, no sé si fa molt que no el visiteu. Ara tens que sortir per la botiga, com a Euro Disney. I aquest normalment és el format que fem servir amb adolescents, que es diu visita performativa. El que deia, no? Són visites per adolescents que serveixen com un primer apropament a l'art contemporani. Ells no tenen ni idea de què és l'art. Hi ha l'art modern, hi ha, perquè surt a la cele, i art contemporani, com... What the fuck? Llavors, bueno, fixeu-vos, ja el rotllo swagger. Jo sempre començo la visita així. Tinc un quadre en blanc i... No és un quadre, és un d'art. No, pobret, no. Que jo ja el tenia... Lo tenia calado. Sempre parlem d'aquest primer apropament, no? L'art contemporani. Tarde. Llavors, a sales fem accions per explicar d'alguna manera les obres, o sigui, fem servir el joc a cada punt, no per explicar el contingut de l'obra en si, sinó perquè el contingut de l'obra serveixi per ells, o aprendre o treure tot tipus d'experiències o records o comentaris que ells volen dir, perquè el normal és, ja sabeu, la reacció dels adolescents. Sabeu això? Al museu li diem rebuzno museístico. Però a l'aula també hi ha rebuzno de classe. Eh?
Llavors, mai donen la seva opinió. I el que intentem amb aquestes accions és com posar-los al límit perquè ho treguin. I funciona molt bé. Encara que, bueno, aquí ja fèiem servir daus, fèiem servir material per fer una acció final. Però comença així la visita. Jo tinc un quadre en blanc, com un llenç, i el que faig és trencar-lo i parlar de l'art contemporani, no? D'alguna manera. Bueno, imagina't, no? Això és un estudiant, no sé de qui és, no? Ah, este... Bueno. És com, el quadre és l'obra d'art, jo sóc l'artista contemporani, no? I l'alumne, el cesto este, és l'espectador. Llavors el que intentem és, a partir de l'obra d'art, fer-lo entrar i tenir una conversa de tu a tu, no? Llavors, què opineu? Creieu que funciona, que no funciona? Funciona a tope. I de fet, he viscut... He viscut visites molt maques, en les que les obres de l'exposició donaven peu a parlar del bullying, a parlar de com es veuen les nenes quan són adolescents, no? Tots els problemes que tenen amb el cos, amb estar primes, amb què diran, perquè llevo mini-shorts con bolsillos por fuera, totes aquestes coses. No? Com l'art té que servir per treballar, i això és una cosa que tenim molt clar al Departament Educatiu. No? I llavors vaig començar fent un tipus de visites performatives, després vaig, i encara continuo portant, les visites amb famílies, també els grups familiars, que bueno, és tot un tema, ja us podeu imaginar. I... De què rieu? Que no teniu família o què? No, sí, realment és el pitjor, eh? O sigui... Porto 5 anys i estoy... Que me pego un tiro de... De Jacobos i de Lucías, no puc més. Oh, hi ha algun Jacobo? Oh, oh, oh. No, bueno. No, bueno. Bueno, ja. Bueno, hi ha un nom que no m'agrada, no, no el diré. Caral, no m'agrada. Vale, vale, següent. Llavors faig audioguies participatives, workshops o tallers, cursos per professorat, ara ja faig moltes coses, no? Però sempre seguint com aquesta idea. Llavors, deixeu-me que us expliqui de la meva vessant com a artista dos peces que tenen molt a veure amb el museu. Tens fred? Estàs bé? Veig molt tapada. Tot bé? Ja anem. Acabo ràpid. Aquesta es diu L'urbanització del cielo. És una... Sí, és una peça que vaig fer just a l'arribar al museu. Vaig demanar a l'educadora en cap, a la comissària en cap del museu si em podia ajudar a fer aquest projecte i em va donar com el vistiplau per, durant una setmana, fer gamberrades gordes en el museu. Llavors, vaig preguntar a tots els treballadors del museu quines dinàmiques els agradaven i no els agradaven de la seva feina. I a partir de la ludificació o de l'acció, la performance, del que vulgueu, d'un aspecte lúdic, convertir-les en una altra cosa, dinamitzar-les. Llavors, aquesta noia que veieu aquí, que es diu Rosa, que ja no treballa... Ai, no tinc... bueno, la taquillera, estava fent com el seu projecte final, estava fent la tesi o no sé què, i sempre es queixava de que just quan estava a punt d'obrir el llibre, perquè no entrava ni Perry en el museu en aquell moment, just sempre apareixia un turista per comprar l'entrada. I llavors el que vam fer durant aquesta setmana per les nits és fer una mena de laberint de catenàries, catenària es diu? Com aquesta mena de pals, per fer un laberint perquè el públic trigués 5 minuts més allà com... No? What the fuck? Cap a on vaig? No? I ella tingués temps de poder posar un punt de pàgina al seu llibre i va provar gràcies a la meva tècnica, està clar. O després, per exemple, jugar a fet i amagar amb les educadores del museu. O sigui, les noies que t'han d'informar, quasi totes són noies, les noies que t'han d'informar d'on està l'exposició, què has de veure, etcètera, etcètera, s'amaguen de tu. Llavors, imagineu-vos el turista quan es trobava allà, com, després del laberint de catenàries, bueno, where I have to go, there, there. Allà està la noia d'informació que et donarà el pamfleto i tal, no sé què, no sé quantos, i te la trobes allà. Hola, aquesta és l'exposició, tingui, passi. Hola? Llavors, cada vegada que una de les educadores era trobada pel públic del museu, tenia que escapar-se i amagar-se en un altre lloc. Llavors, durant tota la nit veies a les noies com d'allà per acà, no?
Després, amb els muntadors de sales, vam decidir muntar, exposar un objecte que no era de l'exposició. I vam posar un objecte que era absolutament contrari a l'exposició, que era molt avorrida. I llavors ens vam posar aquesta mena de guirnalda, de festa, no sé com es diu. Com es diu? Garlanda. Garlanda, ostres. Garlanda, festa. Que els comissaris van trigar més d'una setmana a trobar que era... no era part de l'exposició. Deien com, aquesta garlanda és de Pere Jaume? I el seu ajudant, no. Doncs pues, què fa aquí, no? I llavors ens va trigar bastant a sortir, no? Després, aquest és un dels meus preferits, però aquí tinc que parlar d'una cosa molt concreta. Que quan fèiem servir aquests jocs o aquestes performances, etc., la gent que participava volia participar, que és una cosa molt important que passa amb la ludificació, no? Com parlàvem abans de lo de la moneda. No? Quan nosaltres volem... s'ha de preguntar sempre si vol jugar o no sempre ens ve de gust participar o no. No? I llavors amb els treballadors era molt important preguntar si ells volien participar, perquè si no ens estaven rient d'ells i no era el plan. Però per suposat tots volien jugar, perquè a qui no li agrada jugar? I sobretot quan tens que estar 8 hores, s'acopla, 8 hores davant d'una obra d'art, que ni tan sols el propi artista ha estat 8 hores davant de l'obra d'art, saps? Una de les meves segurates preferides, que em sembla que és l'única que aguanta, que es diu Míriam. Míriam. Té visions davant de les obres, ja. Perquè són moltes hores seguides. És que ni tan sols el propi artista ha estat tantes hores seguides. Llavors, mirant l'obra, ja entra en un bucle ahí, una paranoia, i és molt interessant, no? I per això el personal de seguretat és un dels meus preferits del museu. Tenen tot tipus de jocs que vosaltres ni us imagineu que van sobre vosaltres. Fan enquestes de quin color porta la roba als visitants, quants segons estan davant d'una obra d'art, quines obres d'art són les més fotografiades... Quines són les obres d'art més fotografiades? Les que tenen mirall, perquè es fan selfies. Terrorífic... O sigui, és tot un món. Llavors el que vam fer amb els segurates és una mena de coreografia, una mena de dansa, bueno, a partir de... Ai, oh, uix, uix, oi, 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 oi. No. Des de l'habitació de màquines, que li diuen, amb totes les càmeres, anàvem donant indicacions als diferents agents perquè es performessin a sales. Perquè tot el personal té unes normes molt estrictes de comportament que a mi m'encanten, com per exemple que no pots estar amb els braços creuats, no pots veure les obres, tens que estar sempre a les cantonades, vigilant a la gent, etc, etc. I llavors el que fèiem amb els seguretes, agents de seguretat, perdó, és col·locar-los en relació a les peces, com per exemple aquesta d'aquí, la de... té com una mena de mòbil d'un artista que es diu Gego, no? I li dèiem, segureta número 44, per favor. Oh, que bé sona, no? Col·loque-se... Sembla que ho hagi preparat. Col·loque-se debajo de la escultura, mirant hacia arriba, i llavors els turistes entraven i es trobaven a la segurata com absolutament... no? Com que era part de la peça, no? I Míriam, que és Míriam en aquest cas, deia, la gent s'acercava per a veure si jo era una escultura. Però era una persona real, i clar, s'apropaven i la veien allà i... O segurata número 44, col·loque-se entre la obra 35 i la 36, más, fins que arribava un moment que estava incrustada i semblava com la Xina de The Ring, o sigui, feia una por veure-la allà. Bueno, ràpido. Quant temps tinc? Encara te quedes. Quan? 20 minuts. Vale. Pues, després també vam fer unes visites amb universitaris, però les meves companyes d'educació deien que no els agradava fer guions o explicar guions, o que a vegades els agradaria explicar coses de la seva vida personal a les visites. I llavors vam decidir fer visites místiques. Li van posar aquest nom. I tractaven d'embenar els ulls a l'espectador i fer la visita fent servir com els records personals, no? La que està al final de tot. Te'n recorda... Tanca els ulls. Sí, samarreta. Ah, molt bé.
Te'n recordes aquella platja a la que vam estar tu i jo aquell dia d'estiu que feia una calor? Te'n recordes d'aquell blau del cel impressionant, eh? Pues aquest quadre també, bla, bla, bla. I clar, i veies... Ja pots obrir els ulls. I veies com els universitaris ja com... Hòstia, sí, sí, lo veo, no? Com estaven... I és molt curiós perquè una vegada acabada la visita no van voler anar a veure les obres. No els interessava, els hi va semblar tan interessant la construcció de les obres d'art en el seu cervell que els hi era igual les peces, no? I aquest és el poder de l'art o de la mediació, millor dit, no? Com d'alguna manera construir la peça amb el públic d'alguna manera, no? I superràpid ja. Que pixelau. A partir d'això vaig fer unes visites, però per públic general, no? Que per desgràcia no les podem fer més perquè se sale de pressupuesto i no està la cosa para. Però són visites complicades perquè tenen actors, tenen ballarins, tenen cantants d'òpera, tenen etcètera, etcètera, no? I es deia El traje nuevo de l'emperador, passa que està pixelat aquí, i llavors jo feia com d'educador molt serio, que em costava molt, ja us ho podeu imaginar, estava ahí com... I jo anava explicant d'una manera superavorrida les peces, com... Wikipedia a muerte, i de repent estàvem allà i apareixia la senyora La Neteja. Raro que estigui una senyora La Neteja quan estàs fent una visita, i de repent se sent i cau un gerro que havíem comprat en un bazar d'un euro, cau un gerro a terra i s'esmicola allà. Us podeu imaginar com és el soroll d'una ceràmica trencant en un museu? És com que se't trenca l'ànima, eh? És un soroll. I ella, que era gallega, que és una col·lega meva, que es diu Rita, en plan, ai, madrilla, ai, a que me deixen, no sé què. Ja sabeu com és l'accent gallec, eh? És com Bjork, doncs pues igual. Llavors la Rita ho feia superbé, però tan bé que a mi se'm va escapar una gota de pipi. O sigui, era una cosa tan graciosa, però sèria, eh? O sigui... En plan, un speech que va fer, com me van echar, soy nueva, yo no entiendo de arte, ¿qué está pasando? Es que soy gafe, no sé qué, no sé cuántos, ¿no? Y bueno, esa idea, esto no puede ser. A ver, usted, colóquese ahí, mire que no venga el guardia de seguridad. Usted, por favor, coja la cinta, ¿no? Y claro, el público estaba como, ¿qué? Amb cinta pintó aquí, como intentando arreglar, va quedar una merda, o sea, va... Però mentre construíem aquesta peça, anàvem parlant de l'art efímer, de la construcció d'una obra d'art, però d'una manera participativa o col·lectiva, de totes aquestes coses, però con el estrés máximo de que arribarà un segurata i ens fotrà fora a tots, i a la Rita, eh? I llavors anàvem a la següent sala. I la Rita estava allà com, ah, pues, això que he fet, pues, potser sóc artista i no ho sé. I jo, sí, pues, i llavors la Rita s'assumava a la visita, no? I tots els personatges que anaven apareixent s'anaven sumant a la visita, no? Com per exemple una maqueta del museu que s'anava... hi havia una maqueta del museu que de repent es transformava i el sostre era el cap i els braços i els peus, i criticava el museu, el guarda de seguretat que era un Muppet, que parlava que estava enamorat d'una obra d'art que estava feta de feltre, de Robert Morris, i que es canviava el torn per estar sempre al costat del seu amor. I llavors es deixava un del públic tocar la peça, que era un xaval que es va cagar de por i va fer com... No? Tenia tanta pressió. I després, al tocar-la, sonava com l'alarma de seguretat i tots corríem i tornava a succeir lo de la visita mística, i una cantant d'òpera que tenia una veu que flipes va cantar una ària supertrista, preciosa, i podies veure com tot el públic, no?, com se li posava com la pell a mil, no? Ara bé, jo us he explicat més o menys el que faig al museu, però ara expliqueu-me vosaltres, sabeu què és això? Què són? No m'he equivocat, no? Què són? Menos mal, Pokémons. No sabeu què són Pokémons? Hombre... Pokémons. Sabeu quants Pokémons van començar quan va aparèixer Cara de Pànico? Pokémons, un joc. Sabeu, no? No t'agraden? Jo jugo encara. Sabeu quants Pokémons van començar a l'any 95? 70 o 80, no? Tu eres de mi quinta, no? 70 o 80 Pokémons, no? Sabeu quants hi han ara? 720 Pokémons.
tots amb els seus superpoders, superpoderosos, tots amb els seus números, informacions, tipus, evolucions, devolucions... Les vostres cares són com... Sou profes, no? Vale. Ara ho entenc. Ok, ok. No, és broma. Vale, vale, és broma, he dit. Llavors, com és possible que... Jo com a educador, m'incloc dintre del vostre... Com és possible que els nens, adolescents, etcètera, etcètera, coneguin tota aquesta informació tan vasta, tan increïble? Perquè no sé si heu mirat mai una guia Pokémon, però és terrorífica, o sigui, són números. O sigui, la taula de multiplicar és la risa comparat amb Pokémon. Com pot ser que ells ho tinguin tan fresc i tan viu i que ho puguin treure en qualsevol moment? Jo jugo a Pokémon amb la meva neboda i flipo de com em parla de este ataque no te va a servir perquè fuego contra agua solo hace un 20% de ataque. I és com... Em pots repetir la taula de multiplicar del 5, sisplau? I jo com, no. Com és possible, no? Però és molt fàcil, tenim la resposta aquí, perquè visualment és superatractiu, no? Fan servir el joc constantment, els personatges, les històries personals, etc, etc. És un producte molt ben pensat, per suposat. Llavors, jo crec que és superimportant... Sí? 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 Hi faltes? Ah. Jo no veig res raro aquí. Jo quan tenia 13 anys era així. Era... bastant grassonet, amb bràquets, tupé, fan del Senyor dels Anillos. Com aquesta idea, com que nosaltres... Bueno, poso aquesta primer, un nom era Pink Floyd. Nosaltres com a educadors, com a docents, com a professors, etc., d'alguna manera sempre ens ha dit que d'alguna manera tenim que transmetre els continguts d'un llibre o els continguts que tenim que explicar als alumnes. Però jo crec que això no té que ser així, no? Sinó que nosaltres com a educadors tenim que agafar aquesta informació i transformar-la en una altra cosa, no? Per això poso aquest homenatge com a Pink Floyd, no? Com els continguts, la piràmide és l'educador, és el professor, sou vosaltres, l'important, i ordena, ho reposiciona, ho transforma, ho reconverteix en altres continguts, en altres formats i en disrupcions que converteixen l'aula en un aprenentatge, però sense ser aquesta idea que tenim sempre en aquest imaginari, no? Un nen avorrit a l'aula, etc, etc. Hi ha moltes tècniques, jo no explicaré receptes, però crec que és superimportant que a partir de l'acció i de la performance i del joc, com parlem avui, pensem en la nostra professió com no simplement un transmissor, sinó com un creador, com un artista. Quants de vosaltres sou artistes aquí? Tu sí, bien. Però tu has arribat tard, o sigui que no pots parlar. És bo. No hi ha, només hi ha un artista? Dos artistes? Però tu senyales el del costat, no tu. Dos artistes... I per què la resta no sou artistes? Senyor de la barba! Per què vostè no és artista? Si ho saps, no ho ets. Si. Però tu ets profe? I com fas la classe? Tu fas molt teatre. I llavors la teva pràctica no et posa com un artista? Com un... Doncs per què no aixeques la mà? I d'això es tracta una mica. El que passa que normalment no ens ho diuen, no? Per desgràcia, jo ho veig molt a la meva feina, no? Com la meva jefa em va contractar perquè, tenint un artista en el departament educatiu, ella podia fer coses diferents a les que està acostumada. Però per què, per desgràcia, un artista pot fer aquestes coses i un profe no? Alan Capro podia fer aquesta mena de construcció perquè també era un artista, no? I aquí està la trampa. Però si vosaltres volguéssiu fer al pati de l'escola una construcció amb gel, què us dirien? Que a la puta calle, no? Llavors és molt important que defensem la nostra feina com també com una producció cultural, com una producció artística. I llavors us vull ensenyar, perquè no penseu que estic dient tonteries i que me deixen fora, us he portat uns exemples d'alguns profes que a mi m'interessen molt, que segueixo via Twitter, i els que no tinguin Twitter aquí ja poden marxar, perquè és superimportant que esteu connectats i que visibilitzeu totes les gamberrades gordes, no sé si són gamberrades el que fas, però si fas coses de teatre a l'aula, compartir-ho i que tots puguem aprendre la teva pràctica. Jo crec que és superimportant. Per això us dic que si teniu Twitter... Per exemple, aquest, el Nacho, no sé el seu cognom perquè no ho posa, té un blog superinteressant que jo crec que tindríeu que fer un cop d'ull, que es diu Un dado de 10 en la mochila. Ell és profe de geografia i història
tercer de la ESO, cole superchungo, segons ell. El Nacho va arribar a classe, va començar a donar classe d'història, amb la seva bona fe, se lo passaron, por él. I llavors ell, com era molt apassionat dels jocs de rol, va dir, bueno, pues juntaré aquestes dues coses, els jocs de rol i la meva pràctica com a docent, com a educador. I va funcionar superbé, perquè... Connexió perdida? Perquè va començar a fer les classes, però com un joc de rol. Llavors ell portava parts de vestuari, cascos, no sé, vestits, etc., que els alumnes tenien que fer servir per allò que parlàvem abans, no? Com hacer de impersonator, com col·locar-se en el rol d'aquest personatge. I llavors feia les classes d'història a partir dels jocs. Què creieu que va passar? Éxito rotundo, no? I de repent, a la seva escola, ho podeu veure en el seu blog, a la seva escola el joc de rol comença a estar superpresent. De fet, hi ha assignatures optatives de jocs de rol, el teatre comença a estar a tope, o sigui, com la idea de motivar els alumnes a partir de l'experiència real, no veure els continguts d'història com una cosa abstracta, que no saps de què va. Ells pràcticament no saben què està succeint en el present. Imagineu-vos en el passat, no? És com otro mundo, com que li expliques una batallita que no existeix, no? Però què passa quan ells mateixos són el personatge, no? Uah! Llavors, després geografia va fer el mateix, fent servir jocs dels que parlàvem abans, diplomes, sigui colonos de Catán, tot aquest rotllo, no? I llavors, de repent la geografia no és aquesta idea abstracta, sinó que és una cosa pràctica que ells veuen allà i que experiencien cada dia, no? Després, una altra que m'agrada molt... Com vaig de temps? Bien. Jordi, bé, què és? 10 minuts. 10 minuts? Vull fatal. El Jordi Macián, que és un professor que fa servir la performance a tope a la seva aula, m'agrada molt els experiments que fa sobre l'arquitectura de l'espai, no? Ell és professor de dibuix tècnic i de dibuix artístic, i alguna cosa més que em deixaré, i llavors va començar a fer servir el mobiliari d'una manera diferent. Col·loca la pissarra a terra i ell dona la classe a la pissarra, davant de tothom, tots fan un corrillo al voltant, i posiciona les taules de manera que els alumnes tenen que fer una mena de coworking. Es col·loquen en grups i cada taula té un color diferent, forrada amb un paper d'embalar molt barat, de bazar, i llavors treballen els continguts d'aquesta manera. També funciona superbé. Després, col·loca les cadires a sobre de les taules, cosa un poco peligrosa, si no teniu seguro, no ho feu, però construeix com una mena de grades, com una mena d'arquitectura com per veure, no? I els alumnes fan la classe moltes vegades així. També hi ha una altra que m'agrada molt, que es diu Mercè Gaja, que no sé si la coneixeu, que fa exàmens així. Col·loca com unes grades fetes amb el mobiliari de classe i els alumnes, per grups, pregunten i fan pregunta-resposta en aquesta mena de competició, eh? I després fa servir també el dibuix per fer tot tipus d'accions performatives a classe, que bueno, ara no entrarem. I l'últim que m'agrada molt és el Víctor Valentín, que és un professor de Massana, que té Facebook, no té Twitter, per desgràcia, que, per exemple, de repent un dia decideix, un dia de vaga, en el que políticament hi havia una mica de mala maró en el seu col·le, decideix fer la classe fora. Decideix fer-la a les Rambles. I llavors, què passa quan l'aula es deslocalitza i surt a l'espai real i de repent gent que està passejant per les Rambles se suma a l'experiència, no? I llavors tens els alumnes i de repent gent que està al carrer, no? Totes aquestes accions, no dic que són receptes que s'han de fer a classe, sinó que si us serveixen d'alguna manera per inspirar-vos, per repensar quines coses en el vostre context local podeu fer per dinamitzar l'aula, perquè tots els problemes que tingueu desapareguin, no? I per acabar, he fet una traducció de l'anglès aquí un poco libre. Per mi aquest és la Lady Gaga de l'educació, no Maria Caso, és Luis Kamitzer. Que diu una cosa molt maca, no? Que jo sempre me l'aplico, no? Com que l'art i l'educació ve a ser el mateix, no? Perquè els dos d'alguna manera tracten de solucionar problemes, no? O tracten com d'inspirar l'espectador, l'usuari, l'alumne, com per anar més enllà, no? No t'ha agradat, no? No ho he fet bé, no? Noia que beu aigua? No, has estat cabrejada tota la sessió, no? Deixa'm que t'ho expliqui d'una altra manera. Seria absurd que... Va bé el micro?
Seria absurd que parléssim de creativitat i de joc i tal i no juguéssim. Molts de vosaltres teniu unes targetes en el vostre seient. Els que esteu al final, com aneu d'alumnes que passen, no teniu targeta, ho sento. Home, pues a veure, pues mira quants seients hi ha a primera fila! I això és una performance que es diu hiperconferència, que per cert la fem a Madrid d'aquí poc. I aquesta acció funcionarà molt bé per explicar tot el que hem parlat, però d'una manera lúdica. Esto es ritme rock. No sé on veuen el rock en això, però... Imagineu-vos que tots heu estat escollits per anar a una exposició, aquest és el meu museu, un altre, i us han escollit a tots per veure l'última exposició de Santiago Sierra, que és un artista supermalrollero, no sé si el coneixeu, bueno, és un artista sí, d'estos de, del no. El Santiago Sierra us ha convidat personalment, us ha enviat un flyer fet a mà, i us diu que vingueu al museu a veure aquesta exposició, que només estarà oberta un dia i serà espaterrant. I vosaltres, vale, i aneu. Llavors arribeu al museu, us trobeu tots, mireu-vos els uns als altres. Tots aquests són els que estan amb vosaltres. Mm, sí. Que estan buenos o no? Ah, que et veia així com... a tu t'ho deia. He vist que feies... Mm. No sé per què. Llavors us diuen que... vale, que espereu a Santiago Sierra i de repente surt una veu per la megafonia del museu i diu: hola, soy Santiago Sierra, estoy hasta los huevos del arte. Llavors aquesta és la meva exposició final i és una exposició que, per desgràcia, no tots podreu sobreviure. Molts de vosaltres morireu. I la noia dels rínxols de Mulleres, la Rosa, diu: anda ya, ya está, otro pilluli, otra pilluli del arte que dice tonterías, no? I llavors en aquell just moment que tu dius, bam! Es tanquen totes les finestres i totes les portes, metàl·licament, és impossible sortir del museu, i per una porta metàl·lica surt tot un jumanji de lleons morts de gana que porten en el museu, en un quarto de... jo què sé, porten 6 mesos sense menjar, al costat del departament educatiu, allà en el subsuelo, al costat del quarto dels becaris, estan allà els lleons, allà com... I us veuen a tots com si fóssiu un manjar exquisito. I llavors teniu dues opcions. Primera, o escolliu escala, hi ha una escala de cargol que podeu pujar super ràpid, és una mica estreta, o sigui que potser els lleons no poden pujar per allà, o elegiu l'ascensor que està a l'altra banda, que és un ascensor muntacàrrega super gran que us pot portar tots cap a dalt super ràpid. Què escolliu? Aixequeu les targetes. Qui no tingui targeta pot assenyalar que tinc molt bona vista, si us plau. Assenyaleu els al final! Però a la tele no, que jo no ho veig aquí. Uix. Bien. Vale, els que heu escollit escala, pugeu superràpid, a tu noia del cabell així, clanc, a tu t'han mossegat una cama, tu la de les ulleres negres amb muntura blanca, t'han mossegat el braç, no tens braç, una massacre. El senyor que em mira amb cara com de what the fuck, samarreta groga, a tu t'han menjat mig cos, mira, és broma, és broma. Us hem mossegat, però esteu vius, heu arribat a la planta de dalt. En canvi, els de l'ascensor, us heu tancat a l'ascensor, quasi us agafen, puja i bum, cau, i esteu morts. Un aplaudiment pels de l'escala, si us plau. Passeu al següent nivell i com només teniu 10 minuts per pujar a la teulada dalt de tot, accelerem el tempo. Teniu menys temps.
I els que pugeu a l'escala, per l'escala, perdó, heu arribat com a uns passadissos allà a la planta 1 del museu i veieu com tot de boira, l'espai, està desconegut l'espai, és com l'escena de Holocausto zombi, alguna cosa dolenta passarà aquí. I llavors ens teniu dues opcions més. Veieu com una escala d'emergència que potser us permet pujar a dalt de tot o a baixar a baix de tot i escapar-vos. I després hi ha una altra, hi ha com una llum, hi ha com una sala d'exposicions allà amb llum. Estàs badallant? Morta. Llavors, ara només poden participar els que han pujat per l'escala, la resta esteu morts. Els que esteu morts, si us podeu tapar una mica, com... No és broma, tapeu-vos. Si esteu morts, porteu alguna cosa. Així jo veig qui està mort i qui no. Què decidiu? Sortir d'emergència o sala? Els que heu decidit sala, arribeu i trobeu totes les obres del museu arreplegades en una mena com de muntanya, i aquesta muntanya d'obres d'art, que és una mica com que fa una mica de pena, dona com un forat al sostre que podeu pujar i podeu pujar la teulada, o sigui que esteu vius. En canvi, espera! En canvi, els que anàveu cap a la sortida d'emergència, cada vegada us costa més avançar, us costa més avançar, us costa més avançar, perquè és una fuita de gas. I que, què? Digue-li a l'artista, no és culpa meva. Home, sí, és la vida. Llavors, caieu a terra i esteu morts. Aplaudiment pels que han pujat. Quants estan vius? Poden aixecar la mà? Oh, doncs pensava que seria pitjor. Segur? Hòstia, el de la samarreta groga. Merda. Aguanta-hi, aguanta. I, per suposat, el temps s'accelera. Ja esteu a la fase final, esteu a la teulada, teulada, no? A la teulada de l'edifici. Que no para, o sigui, tot el dia així, eh? O sigui, com... Mira que m'he inventat, l'Erling, bueno, whatever. Els que esteu a la teulada del museu us trobeu allà al Santiago Sierra, cabron, i us diu, felicitats, felicitats per haver arribat a la teulada del museu, però tota aquesta obra va de qui és el millor espectador d'art contemporani que existeix, qui és aquesta persona que es fia del seu instint, sap veure on està la trampa, sap veure... és un animal de museu. Llavors, ell us dona dues opcions. Una, esperar a que vingui l'helicòpter de la policia i us tregui fora i us salvi, o llançar-se al dalt a baix del museu. El veritable espectador d'art contemporani és el que es fia i es llançaria del museu. Què faríeu? Esperaríeu o saltaríeu? Els que heu decidit... Els que heu decidit esperar... No, els que heu decidit saltar, heu saltat i sou idiotes perquè, perquè us heu trencat tots els ossos, esteu absolutament, o sigui, ferides de cinquè nivell, no sé si existeix aquest nivell. O sigui, ja esteu mig morts i trigareu 20 anys a recuperar-vos. Però esteu vius. En canvi, els que heu decidit quedar-vos i esperar la policia... Bueno, és un joc, senyora, no passa res, home. Es queda així. Els que heu decidit quedar-vos, esteu esperant allà la policia, ja podeu esperar, trigarà més de 20 minuts, i llavors hi ha una fuita de gas, us en recordeu, a baix, que esclata i tot el museu surt per als aires i esteu morts. Qui són els guanyadors? Qui són, han sobreviscut? Aixequeu-vos! Aixequeu-vos, un aplaudiment per ells! Sou els millors espectadors d'art contemporani, o això crec.
I fins aquí arriba tot, crec que ja ho he fet perfect in time. Gràcies, un aplaudiment per vosaltres. Tenim temps per fer algunes preguntes. Jo el que volia dir és que és probable que alguns de vosaltres ara digueu què coi ha fet aquesta gent aquí? Perquè nosaltres som profes de català i d'art contemporani a la millor no ens interessa gens, no? Però això tenia una petita trampa i la gràcia és que en Jordi també és expert en mobilitzar l'hemisferi dret del cervell i per tant de despertar la nostra creativitat. I una mica la trampa que tenia era aquesta. Potser no som espectadors d'art contemporani, potser no som adolescents que anem al museu i per tant no som avorrits, però sí que som profes, som productors culturals i la gràcia que té una mica, jo crec que la reflexió que hauríem de fer a partir d'ara és, ostres, ens ha sacsejat, sacsegem-nos nosaltres, mirem com hem de fer la nostra tasca. Jo ho veig així, no sé. Bueno, jo crec que ara hi haurà profes artistes, no? El de teatre que ara està parlant i no m'està fent ni puto cas, però jo crec que serà... Ara repensaran una mica la seva pràctica, no? Aquesta era una mica la idea. Aleshores, si algú té ganes de preguntar-li coses... Tu també fas formació de profes. Com reaccionen els profes de visual i plàstica, per exemple? No, els de visual i plàstica és més fàcil, és més complicat quan tens profes d'altres, no? Perquè és això, com que es busca la recepta sempre de què és el que tinc que fer, no? A l'aula, però no poden existir receptes en aquest cas. O sigui, tu t'has de replantejar com és el teu context i pensar la manera d'activar aquesta classe, no? Però sobretot el tema de la motivació, com parlàvem abans, jo crec que és superimportant, per això crear com aquesta sorpresa o aquesta dinamització, jo crec que és superimportant. Bé, marxarem tots d'aquí pensant que som artistes. Això espero, això espero. I productes culturals. Aquesta una mica era la gràcia i la idea d'avui. Algú li vol fer alguna pregunta, algun comentari? Us ha sacsejat? Us ha sacsejat? Home, a ell sobretot. No li voleu fer cap comentari? Millor. Doncs res. Deixem aquí. Moltes gràcies. A vosaltres.